La conexión para mí en el pádel lo es todo. Uno solo no gana el partido. Nosotros desde el principio nos compenetramos muy bien. En la pista somos uno. Dando golpes de potencia, pero también golpes de control. No la cambiaba por nada del mundo. El divendres 2 d'octubre, la Federació Catalana de Pàdel va organitzar un curs de formació amb la llegenda del pàdel Martín Echegaray. El curs va tenir lloc a les instal·lacions del Barberà Pàdel Indoor i va ser un èxit total, omplint molts dies abans totes les classes disponibles. Vam tenir entrenadors de tot arreu de Catalunya. El Martín va fer una xerrada teòrica amb tota una sèrie de consells per fer més profitoses les classes, motivar més els alumnes i treure el màxim rendiment tant dels entrenadors com dels alumnes. Posteriorment, es va posar en pràctica a pista alguns dels consells que ens havia donat el Martí. Amb tota una sèrie d'exercicis, els entrenadors van poder tastar de primera mà les valuoses recomanacions del Martí. Aquestes son algunas de las valoracions que els entrenadors van fer del curs. Me parece una iniciativa de la Federación Catalana de Pádel y creo que puede ser, nos puede ayudar mucho en nuestro día a día. La verdad que el curso que acabamos de hacer con Martín Echegaray a través de la Federación Catalana fue bárbaro porque al final los exjugadores que una vez estuvimos del otro lado, ahora nos toca seguir capacitándonos para que el pádel siga creciendo en una dirección, y es la dirección de la formación, de buenas formaciones. Molt bon ambient, un gran professor avui, el Martín, el coneixia, i realment t'emportes que tot i que portes molts anys en aquest món, sempre t'emportes coses a aprendre, amb creativitat, pensant. Moltes gràcies a la Federació Catalana, primer, i un curs molt interessant, molt productiu, amb una informació genèrica i concreta molt encertada, i la veritat és que m'ha agradat molt l'estil i la manera de treballar. Felicitats a la Federació i al Martín.